Bona tarda, Reus. Molt contents d'estar aquí amb tots vosaltres, aquí al Festival Accents, al Teatre Bartrina, aquí a Reus, a la capital de comarca, d'aquest petit cercle. Avui venim a presentar 14 quilòmetres, que fa referència a la distància que hi ha entre el meu poble, que és Mont-roig del Camp, i l'altre poble que m'estimo, que m'ha acollit, que és les Borges del Camp. Venim a presentar-vos aquest treball discogràfic. Esperem que passeu una bona estona. Aquests 14 quilòmetres entre oliveres i garrofers, amb el reflex del mar Mediterrani, on la roca i la riera es miren de reull. 14 quilòmetres on hi ha tot allò que més estimo. Gràcies per haver vingut i, com diria un, fot-li manxa! Thank you.
Bona tarda. Bé, com us he dit abans, venim a presentar aquest disc que es diu 14 quilòmetres i és que és un disc que fa molta olor, molta al Baix Camp. I per nosaltres avui poder estar aquí a la nostra capital presentant aquest disc, de veritat que és un enorme plaer. Moltes gràcies al Festival Accents per haver-nos convidat a venir. I bé, anirem ara amb la cançó que dona per títol a aquest disc, que és 14 quilòmetres. Thank you.
Moltes gràcies per aquests aplaudiments tan sincers. Bé, aquest disc que he fet, que es diu 14 quilòmetres, com us he dit abans, és el meu petit cercle on tinc tot allò que més m'estimo, família, amics. I aquest disc al final ha esdevingut realment un treball molt personal, molt emotiu per mi. I un exemple serà la cançó que us presentaré ara, que la vaig dedicar a una persona molt especial. Recordo encara quan érem petits, jugant allà al meu poble, a Montroig, pel carrer, en un carrer que no fa més de 3 metres d'ample,
I encara recordo veure l'àvia Maria sentada dalt al balcó. Ella mirava com jugàvem amb la pilota, amb la bicicleta, amunt i avall. No sabia que un dia aquella malaltia injusta i cruel li esborraria de la memòria tot allò que va anar construint. Bé, a casa dels meus pares un dia vaig trobar una cinta de caset de l'any 1986 on vaig trobar que hi havia en aquest caset doncs, la meva àvia que sortia cantant. I sobre aquest cant, diguem, em vaig fer una cançó que es diu Record esborrat i que la vaig dedicar a l'àvia Maria i a tota la gent doncs, que pateix i sobretot a la gent del voltant, la família, que pateix la malaltia de l'Alzheimer. Què millor que per fer aquesta cançó de tindre una col·laboració superespecial, que estic supercontent que avui estigui aquí. Ella és un bon amic, company de feina, és l'Alexis Lanza de Tarragona que ens toca el cello.
Gràcies. Bé, a Reus, aquí al costat mateix, hi ha un carrer que es diu el carrer Hospital. I vull parlar d'aquest carrer doncs, perquè diguem que la primera vegada que vaig marxar de casa i em vaig escapar ja, vaig fer cap amb la meva actual dona aquí al carrer Hospital i vam viure mig any. I doncs, clar, com us he dit, sóc de Mont-roig, però sóc nascut a Reus, a l'Hospital Sant Joan, i Reus doncs és diguem casa nostra també, no? Sempre venim cap aquí. I té aquest punt especial també perquè sempre podré dir que el primer lloc on vaig anar a viure fora de casa els meus pares va ser al carrer Hospital de Reus. Bé, aquesta cançó la dedico a una persona que sempre ha estat al meu costat, doncs, en els moments bons, en els moments dolents. I bé, dedicat a la Riera, vaig fer aquesta cançó que es diu Viatge en tàndem i diu que pedalant junts en un llarg i fascinant viatge, compartim paisatges i somriures que ens escriuen la nostra vida. Viatge en tàndem. Sí, hi ha una col·laboració super especial que a més me fa molta il·lusió que avui estigui aquí. És una persona que és de Reus, que toca la viola de roda i que es diu, no està per aquí, es diu Xavier Macaia. Que no sé si està per aquí o potser s'està menjant coca en recapte que tenim per dins. Però en tenim un altre, en tenim un altre. No patiu que en tenim un altre. Tenim una altra col·laboració molt especial, en aquest cas, d'una persona que ens ve de Valls. Ell és una eminència en el món del sac de gemecs, el Xavier Macaia. Sí, senyor. Macaia, vine. S'estava menjant la coca en recapte i t'has encantat un moment, no? Sí. Estàs content d'estar aquí amb mi? Molt. Bueno. Normalment passa que la gent que viu més a prop és el que arriba últim. Bé, us deia que tinc una altra persona aquí esperant, aquí al costat, una eminència al sac de gemecs, ha treballat molt per aquest instrument aquí a Catalunya. Ell és el Francesc Sans. També estàs content d'estar aquí amb mi? No t'has deixat res dins? Tens tot? Vinga, som-hi. Thank you.
Gràcies. Xavier, Macaia, Francesc Sans. Aquesta cançó que farem ara també és molt especial. Me la va demanar un amic que avui està aquí, que també tocarà amb nosaltres. Un amic que ha sigut capaç de construir un instrument que només el tenim aquí. De fet, ha fet el que és una xalaparta, que és un instrument basc, típic basc, tradicional, que normalment és amb taulons de fusta. Ell n'ha fet una que és de vidre. I és un experiment que va fer que sona preciós. M'ha agradat tant que ho vaig voler posar al disc. Ells són el Cisco Aguilera i el Nando Taló del grup Check. A la vida hi ha moments durs que s'han de superar i el Nando, un dels dos que toca la xalaparta, em va encarregar fer una cançó per un amic que l'havia deixat fer a poc i quan va estrenar aquest instrument tan ancestral i tan bonic m'ha dit: Guillem, m'has de fer una cançó per aquest amic meu i que la pugui tocar amb la xalaparta de vidre. I li vaig fer aquesta cançó que es diu Cor de vidre. Què millor que fer una cançó tan tendra i tan bonica amb una veu màgica, amb una veu super especial, super càlida. Amb tots vosaltres, Olga Pes. És super. Super guai. Punt. Sí. Som-hi. Cor de vidre. Perdó, l'Alexis, l'Anta, és que m'aparegueixeu per tot arreu. Renoi. L'Alexis lança el cello també. No.
Gràcies. Olga Pes, Nando Taló, Cisco Aguilera. En aquest disc hi van haver moltes col·laboracions, però n'hi ha alguna que és molt especial. És el cas de la cançó que us presentaré ara. Bé, si mai voleu fer 14 o 15 quilòmetres, fareu cap a Montroig. I si mai passeu per allà a casa, sereu benvinguts, pujareu les escales i arribareu a un despatxet que tenim allà, que probablement hi veureu una nena dibuixant amb colors i traçant línies. Dibuixa i fa formes de tot allò que li ve pel cap. Bé, aquesta cançó la vaig dedicar a la meva filla Fiona. Amb tots vosaltres, Fiona Anguera. Dins la seva bombolla observa amb els seus ulls blaus un món de fantasia i així traça les línies d'un dibuix ple d'il·lusió.
Saxo soprano Xavier Pierre, amic incondicional. Gràcies. Piano Jorge Varela. Gràcies, Xavier Pierre. Company també de feina, amic, com d'aquells que no hi ha. Gràcies, Xavier Pierre. Gràcies, Fiona Anguera. Mireu, sabeu què passa? Que clar, ara us he presentat la Fiona, que és la meva filla gran, però es veu que després no va vindre una altra, que és el petit. I l'Eudald, quan va saber que havia fet una cançó per sa germana, ja remugava. I va dir, jo què? No? I bé, vaig dir, doncs haurem de fer una cançó per l'Eudald. No sé per què em va sortir més mogudeta. Ell sabrà per què. Bé, amb tots vosaltres, Eudald Anguera. Veig que portes l'acordió i tot. Que has de tocar l'acordió? Ah, bueno. Què faràs? No res. No cobraràs, eh? Eudald Anguera diu... una coseta que no us he dit abans. Aquest disc és tan bonic i tan personalitzat, com que sé que us agradarà molt el sortir, l'Eudald i la Fiona, que els encanta fer de venedors i que a més sigui de veritat, es posaran allà a vendre discos. I si el compreu, que suposo que sí, veureu que hi ha un llibret. I en aquest llibret hi ha una miqueta escrit de cada una de les cançons i unes fotografies meravelloses que ens va fer una reusenca com és la Meritxell Perpinyà. Doncs en aquest llibret fa una miqueta explicació de cada una de les cançons. I a la de l'Eudald li vaig dir juga amb el seu tricicle el nen innocent que amaga sota les ulleres una mirada plena d'alegria. Estàs a punt? Mm-hmm.
Veride, guitarra. Gràcies. Bé, la cançó que faré ara, un dia com avui, és molt especial. Quan la vaig fer el disc, la vaig fer sempre pensant a milions de persones que havíem sortit al carrer durant anys, cada 11 de setembre, intentant donar-nos les mans de punta a punta de país per poder reivindicar allò que com a poble tenim dret. Penso que avui no té massa sentit el fet de dedicar-la de la mateixa manera. Bàsicament perquè en poc temps ha canviat molt tot i diguem que ara mateix fins i tot el fet de fer música en aquests moments fa mal. Fa mal, doncs, perquè hi ha gent innocent que ha posat la cara perquè nosaltres poguéssim votar, que ara mateix estan a la presó. Hi ha gent que ara mateix no pot estar aquí mirant un concert o no pot estar sopant a casa amb les famílies. I això és molt injust, perquè arriba un punt que no es tracta ja d'independència sí o no, sinó de democràcia sí o no. Perquè el fet de votar no és normal. Que anem a votar i ens vinguin amb porres i ens faguin mal. A grans, petits i a tot el que es troben per davant. No és normal que tinguem més de 700 alcaldes imputats. No és normal que tinguem consellers exiliats. I ja n'hi ha prou d'aquesta comèdia. Seguirem, com sempre, pacíficament, però sempre alçats. Seguirem lluitant per allò que com a poble ens mereixem, que és poder decidir el nostre futur i que no ens el vulguin decidir per nosaltres. Per això vaig fer una cançó que es diu Fem Via, però no ho he dit ni als companys que tinc aquí al darrere. Faré una introducció abans de començar la cançó, que és la següent. Vosaltres a punt.
Thank you.
Olga Pes, a la veu. Francesc Sac, Sants, el Sac de Gemecs, gràcies. Moltes gràcies. Sense presentar-vos aquests amics incondicionals que m'acompanyen a tot arreu. Ells són la banda que em segueix a tot arreu i amb qui faig música sovint. Moltes gràcies, companys, per aguantar-me. Us presentaré un a un i els hi podeu fer un fort aplaudiment. D'aquí a Reus, el violí Albert Carbonell. Piano, també d'aquí a Reus, un piano muito bom, com diuen a Portugal, que hi vam estar abans d'ahir, muito bom, Jorge Varela. A la mandolina, l'únic que no és del Baix Camp, tenim un infiltrat i ens ve de Torroja Segarra. A la mandolina, buzuki i guitarra, Héctor Beberide. Al baix, també d'aquí a Reus, viu aquí al Raval, aquí al costadet, Isidre Sans. A la percussió, també de Reus, David Rincón. Jo sóc Guillem Anguera, moltes gràcies per haver vingut. L'acordió diatònica, aquest instrument tradicional, no voldria marxar sense donar moltíssimes gràcies al Festival Accents, a l'Isaac Albesa, per tota la feina que fas. Moltíssimes gràcies, Isaac Albesa, un aplaudiment per l'Isaac. Perquè falta més gent en el món que treballi tant per la cultura. Un exemple. Voldria donar les gràcies també a l'Ajuntament de Reus, al Teatre Bertrina i a tothom que ha fet possible això. A tothom que en el seu moment va confiar en aquest projecte i que gràcies a la campanya Micromecenatge el Tot Suma van aportar el que bonament van poder, i els estic eternament agraït perquè sense ells aquest projecte de disc no hauria sigut possible. A la meva família, a tothom, no em voldria deixar ningú, el Jaume Martínez, que vam estar colze a colze per enregistrar-lo. Gràcies, Jaume, que estàs aquí al davant. Aixeca't, que veuran qui ets. Jaume Martínez! Un plaer haver estat avui aquí al Festival Accents. Gràcies i fot-li manxa!
Moltes gràcies. Mireu, com us ho diré? Aquí, a propet d'aquí, molt a propet d'aquí, si pot anar caminant, fa molts anys hi havia una botiga que es deia el Disservei, no sé si us recordeu els que sou de Reus, que venien CDs i discos, i jo a vegades m'escapava de l'institut i n'anava a comprar, però jo estudiava aquí al Salvador Vilaseca, també aquí al costat. I bé, més o menys fa... ostres, fa molt temps ara, més que no ho digui. Bueno, més o menys cap a l'any 2000, no, el 99, l'any 99 jo havia escoltat una cinta de caset i m'ha sobtat un tipus de so, un tipus d'acordió que em va arribar molt. I vaig anar al Disservei i vaig dir, escolta'm, he vist un disc que hi posa un tal Kepa Junquera, que sabeu qui és aquest? I em diuen, ha tret un discàs que és la bomba, un disc que es diu Bilbao Zero Hores. Dic, home, doncs l'haurem de comprar si és la bomba. I el vaig comprar. Em vaig posar aquell disc i em va frapar, em va encisar, em va atrapar. Va ser una cosa màgica. Fins al punt que vaig començar a tocar aquest instrument gràcies a haver escoltat aquest disc, penso. Per tant, penso que el Kepa li dec molt musicalment i coses de la vida, aquestes coses del destí, que amb el temps, el que era el meu ídol musical i acordionístic, el vaig arribar a conèixer, hem fet amistat, va col·laborar al disc i de veritat que és un regal enorme, o sigui, és un somni fet realitat el fet que avui estigui amb nosaltres. Amb tots vosaltres, el gran Kepa Junquera. Puedes hablar. Ahí. Què tal, Kepa? Com ho tenim, això? Bona nit a tothom. Estic molt content d'estar esta vegada. I nada, què tal estàs? Falla fenòmenos aquí, Guillermo i companyia. Què has dit? Casset? Un casset. Joder. Un casset, sí, sí. Mis alumnos ja no saben lo que és. Bueno, sí, seguro que sí. Nada, para mí es un, por supuesto, es un honor enorme estar aquí con todos vosotros y vosotras y compartir con Guillermo, con su familia, este momento tan especial que siempre es la presentación de un disco. Además, Guillén, todo lo que hace, lo hace con muchísimo sentimiento y nada, pues aquí me tenéis para lo que queráis y ánimo, seguí aurrera, hay que seguir adelante. Quan vam enregistrar la cançó que va col·laborar al disc, a mi em feia especialment il·lusió que en toqués una. De fet, és l'única del disc que no és meva, que és tradicional i que té molt de significat també per mi, perquè per nosaltres és un símbol de la pau, que és el cant dels ocells. Vam fer una versió que també, a diferència de les altres que vam enregistrar, la vam fer molt espontàniament, tal com va sortir, i avui intentarem fer el mateix, o sigui, no ho tenim massa preparat, de fet, no hem preparat res al final? No. I, bueno, em fa il·lusió que també sigui d'aquesta manera, que sigui espontani, perquè tenir un fenomen com ell el puc deixar fer i segur que sortirà algo genial. Per tant, amb tots vosaltres, el cant dels ocells.
Què va, Junquera? Increïble. Moltes gràcies. Siéntate, siéntate. Ja pots seure, ja. Vinga, va, que et veig animat. No els prendrem de vol, unquets, eh?
Kepa Junquera, Francesc Sans. No cal que marxeu gaire lluny, eh? Olga Pes. Xavier Macaya. Avui estem a Reus i hem preparat una sorpreseta. Francesc Sans, Xavi Macaya, Kepa Junquera, moltes gràcies. Thank you.
Moltíssimes gràcies. Abans de marxar, sortiran tots els companys que avui han estat aquí. Javier Macaya, viola de roda. Alexis Lanza, cello. Xavier Pié, saxo soprano. Francesc Sant, sac de gemecs. Fiona i Eudal Anguera. Kepa Junquera, Olga Pes. I em sembla que no em deixo ningú. Abans de res, agrair-vos d'haver vingut de nou. I només comentar-vos que per cortesia de Vermuts Miró, aquí fora, doncs ara a la plaça, al sortir, hi haurà una miqueta de tastet de vermuts, ja que avui és el concert de clausura del Festival Accents. Sabeu que al sortir, després d'haver comprat el disc, podeu anar a fer el vermut. Moltes gràcies per haver vingut, ha estat un enorme plaer. Gràcies, companys, per haver estat aquí, aquest dia tan especial. Un aplaudiment per tots ells.